Salutacions a tots i a totes des del confinament. En primer lloc, és un plaer i voldria agrair al Jordi Guillemet, director de l'Institut d'Estudis Andorrans, l'oportunitat que m'ha donat per poder fer part d'aquesta gran família de les microconferències, no? D'aquest meravellós i lloable projecte divulgatiu del Centre d'Estudis Històrics i Polítics, no? Perquè jo penso que és un dret de tots els andorrans poder conèixer la seva història, però també, en certa manera, hauria de ser un deure. Avui us parlaré d'odonímia. Què serà això, no? Què serà això? Doncs si bé no és una paraula que estigui o apareixi molt a la nostra llengua nacional, prové del grec odos, que vol dir camí, i ònoma, que vol dir nom. Així doncs, ho podríem traduir com a nom de camí o nom de via pública. Però no us parlaré de totes les vies públiques ni de tots els carrers d'Andorra. Bien sûr, no seria pas una microconferència, sinó d'aquells que porten el nom d'algun personatge que ha tingut a veure amb la història del nostre país i que vaig publicar a un dels meus llibres que tinc per aquí i ara us ensenyo. Aquest llibre. Qui és qui als carrers d'Andorra. No sé si es veu perquè em penso que surt com si fos un mirall, però aquest és el llibre que parla d'això, no? Aquest llibre parla dels carrers, avingudes, passatges, places i ponts que tenim al nostre país, al llarg i ample del nostre país, que hi ha més d'un centenar batejats en noms de personatges relacionats directa o indirectament amb la nostra història i el nostre país. Estem parlant d'uns 121 aproximadament, repartits per les 7 parròquies. Però anem a pams. Estadísticament, els que fan referència a la tradició catòlica del nostre país són, sense cap mena de dubte, els més nombrosos. 17 sants, i deixeu-me que miri l'estadística, 17 sants, 5 santes, una beata, 4 mares de Déu i 14 religiosos, que fan un total de 41 personatges relacionats amb l'Església Catòlica i que donen nom, atenció, a més d'una seixantena de carrers del nostre país. Doncs, com us he dit abans, molts es repeteixen en diferents parròquies. És a dir, més del 50% del nostre carrerer està dedicat a l'Església. La parròquia amb més carrers sants, si ho podem dir així, és Ordino, amb 7 carrers dedicats. Seguida de la Massana, Encamp, Escaldes, Engordany, Andorra la Vella, Canillo i la darrera, Sant Julià, que només en tindria un. No sé jo si són els menys sants del país, els lauredians. Que li preguntin a la meva àvia, que era lauradiana. Pel que fa als religiosos, hi ha 9 mossens i 5 bisbes, també repartits alguns d'ells en diverses parròquies. Anem a parlar d'aquells sants més estimats en el carrer nacional. Els sants més estimats del país serien Sant Antoni, que té carrers a l'Aldosa de Canillo, a la Massana i a Escaldes Engordany, un sant del segle III, que, com coneixeu, diuen les males llengües, que va morir amb més de 100 anys, i estem parlant del segle III. L'esperança de vida no era pas aquesta. L'altre és Sant Romà, amb carrers dedicats a Les Bons, Erts i Escaldes Engordany. Sant Pere, Sant Joan, Sant Jordi i Sant Roc també apareixen amb més d'un carrer al nostre principat. A tall d'anècdota, també no sé si us heu fixat, i ara ja començo a posar aquí una mica de fil a l'agulla, que dels 22 sants del país, 17 sants són homes i 5 dones són santes. Santa Eulàlia, Santa Bàrbara, Santa Caterina, Santa Coloma i Santa Anna. Encara diré més. Si dels 15 carrers dedicats a dones al nostre país traiem les santes, traiem les beates, traiem les mares de Déu i una dona del segle XII, quants ens en queden? 4. Només 4 carrers batejats amb noms de dones del segle XX. Isabel Sandí, Lídia Armengol, Maria Pla i Antònia Font. I les dues darreres podríem entrar en què va ser temes d'una cessió de terrenys. És un país masclista? Aquí ho deixo.
El grup següent seria el dels dedicats a polítics. Sí, jo que tenia aquí apuntat. Els dedicats a polítics. Però en total no sumen més de 8. La qual cosa, o sigui, comptant cònsols, majors i menors, consellers generals, síndics, i molts d'ells bateixen noms perquè també, com dèiem, van cedir terrenys i es van veure obligats a fer un reconeixement d'alguna manera més oficial des de les institucions públiques. No? Està clar que els polítics, pel nombre de carrers dedicats, no ha estat mai la primera opció a l'hora de batejar vies públiques. El grup següent seria el dels escriptors, que sumen un total de 12 carrers al país. Dos d'ells, mossens. Tot sigui dit de pas, eh? Dos d'ells eren mossens. Però val a dir que tots ells són de fora de les nostres fronteres. De músics en tenim 6 carrers i de metges 5. Després ja vindran alguns mestres, banquers, ramaders, batlles i, fins i tot, un militar francès, un ministre espanyol i, com no, un emperador, el nostre pare Carlemany, amb una plaça a Canillo i una avinguda a Escaldes-Engordany. Sí, sí, que per molt que es digui ara Vivant, sempre serà l'avinguda Carlemany. Com a curiositats, què us podria dir? Doncs que el carrer del doctor Nequí, que és Nequí i no Nequi, perquè fa referència a Esteve Nequí i Marquilló, l'hereu de Casa Motxilla, i cunyat del doctor Molines, Francesc Xavier Maestre de Llarès, amb un altre carrer a la capital, ja diu molt, no? Atenció, recordem-nos, doctor Nequi no, doctor Nequí, que era l'Esteve Nequí Marquilló, hereu de Casa Motxilla, eh? Que era cunyat del doctor Molines, que era el Xavier Francesc Xavier, maestre de Llarès. Dos carrers ben juntets a la parròquia de la capital i que, a més, eren cunyats. Quan parlem del doctor Palau, per exemple, de Sant Julià, no és un doctor en medicina, sinó en teologia, perquè era un capellà nascut a l'Aurèdia, mossèn Francesc Palau Moliner, que com a fill predilecte de Sant Julià de Lòria, el comú laurevià li va dedicar un carrer l'any 1923, precisament l'any que es commemorava el 700 aniversari de la trobada de la Verge de Canòlic. Devots els laurevians d'aquesta manera, bueno, i la resta dels andorrans. Precisament d'aquest mossèn, de mossèn Francesc Palau Moliner, és la lletra de l'aplec de Canòlic, que va ser musicat per Enric, mossèn Enric Marfany Gosset. Atenció, dic mossèn Enric Marfany Gosset, que no era l'autor de l'himne andorrà, sinó de la marxa del Consell i l'himne a la bandera andorrana, amb lletra de Joan Duró. El que era autor del nostre himne fou mossèn Enric Marfany Bons, que eren cosins, amb lletra del bisbe Benlloc. I ja que parlem de Canòlic, sabíeu que els gojos de la Mare de Déu de Canòlic, que es canten cada darrer dissabte de maig, estem a punt de celebrar la diada, eh? el dia nacional, quasi per excel·lència, a l'Aurèdia, amb la Mare de Déu de Canòlic, sabíeu que amb aquests gojos que es cantaven des de temps immemorials hi havia una estrofa, els gojos antics, aquells que es cantaven fins l'any 1900, que deia exactament així: la Mare de Déu de Canòlic, feta de corn de noguer, diu als contrabandistes quan no s'han de moure del paller. Doncs sí, la Verge de Canòlic, patrona i protectora dels contrabandistes. Aquí ho deixo. Us preguntareu també què fa Sant Julià, un carrer dedicat a un polític espanyol, exactament José Carvajal Hué, que a la Primera República, amb Francesc Pi i Margall, fou ministre d'Hisenda, i amb la d'Emilio Castelar fou ministre d'Estat. Doncs resulta que l'any 1895, quan va tornar a suscitar-se la qüestió d'Andorra amb el pas del bestiar per la frontera, diguem que es va generar un debat força encès a les Corts espanyoles. I aquí Carvajal Hué va defensar Andorra tan apassionadament que hom diria que era un andorrà, en contra de l'opinió, que no era gens favorable envers nosaltres, del bisbe Casanyes. I vet aquí que li va mereixer un lloc al carrerer Laurèdia. També hi havia Escaldes, una avinguda dedicada
el primer alcalde franquista de Barcelona, Miquel Mateu, els Mateu dels Ferros, com es coneixia, no? S'explica que tingués un carrer un primer alcalde franquista perquè fou conseller delegat de Fassa. Gràcies a ell i a la seva amistat personal amb el general Franco, va aconseguir que enviessin a Andorra queviures, un comboi sencer de queviures que no va enviar el govern republicà, que es va negar, i el primer que va arribar a Andorra va ser gràcies a ell, traspassant les fronteres tancades com avui, que les tenim també gairebé 70 anys i escaig després, tancades una altra vegada. I també va lliurar-nos, per la seva amistat amb Franco, d'un bombardeig a la central hidroelèctrica de Fassa. Llavors això, lògicament, li va mereixer un nom al carrer nacional, i Escaldes, la que és avui, Avinguda Pont de la Tosca, era i potser serà l'avinguda de Miquel Mateu, perquè em consta que hi ha molts veïns d'aquesta avinguda que encara diuen Miquel Mateu, i és de just i és de justos ser reconegut. D'això se'n diu redenominació. És a dir, canviar el nom de carrers, que de frontera del riu Ronei avall és la cosa més natural i més habitual del món en funció del govern que mana. Com a exemple, us posaré un carrer ben conegut, l'Avinguda Diagonal de Barcelona. Es coneixia des del segle XIX com a Gran Via Diagonal, però en poc més d'un segle, per això de la redenominació, va canviar 7 vegades de nom en menys de 100 anys. A saber, Avinguda d'Argüelles, 1874. Avinguda de la Nacionalitat Catalana, 1922. Avenida de Alfonso XIII, 1924. Avinguda 14 d'Abril, 1931. Gran Via Diagonal, 1939. Avenida del Generalísimo Franco, 1939. I Avinguda Diagonal des del 1979. Aquí al nostre país, la de tota la història, hem tingut en tota la història 3 redenominacions. És a dir, 2 noms de carrers que eren un lloc i van passar a ser una persona, i uns que era persona i van passar a ser un lloc. El primer és el carrer Cavallers de Sant Julià, que l'any 1923 va passar a anomenar-se carrer del doctor Palau, del qual ja hem parlat fa una estoneta. Després hi havia un altre, que era l'Avinguda de la Creu Blanca d'Escaldes, que va passar a anomenar-se l'any 1967 Avinguda Copríncep de Gol, en homenatge al nostre copríncep francès. I també, la que hem parlat darrerament, l'escaldenca Avinguda Miquel Mateu, que l'any 2010 van passar a anomenar-se, per motius polítics, evidentment, però potser també per una mica de pixada fora de test, Avinguda Pont de la Tosca. Esperem no seguir caiguent en aquest costum tan habitual en els nostres veïns del sud. Per acabar, que ja se'ns ha passat el temps, els noms del carrers, m'agrada dir sempre, que diuen molt d'un país, no? Són com pàgines d'un llibre d'història que recorda com som i d'on venim, però també com pensem i com sentim. Moltes gràcies i bon confinament.